Me dic Esther Seguimonà i el projecte se diu Pipa Luca. Me vaig veure desbordada en el segon fill per quantitats immenses de roba que me varen deixar, que me varen donar, que havia de tornar, que me varen regalar. I aquí va dir, es que hi ha d'haver una solució, perquè és tanta de roba que no s'emprea i que no te dona temps, i vaig trobar una solució que a altres països sí que se posa en marxa, que és el lloguer de la roba. Se sent superperdut perquè té molta il·lusió, moltes de ganes, però no sap per on començar. Aquí va ser quan vaig anar a la Càmera de Comerç, em vaig donar que hi havia aquest programa de donar impuls. I vaig dir, ostres, ho intentaré perquè crec que em poden ajudar a posar en marxa aquesta idea. I vaig començar a tenir una assessoria molt personalitzada en quant al programa, on m'escoltaven atentament tota la meva idea i em van ajudar a fer un pla d'empresa i posar en paper i en nombres tota aquesta idea. Que alguna altra persona, quan vingui de fora, entengui el teu pla d'empresa, que juntament amb un pla econòmic tinguis una persona economista a darrere de donar impuls que t'ajuda i te diu, mira, això podeu aquí, això has de tenir en compte l'altre, has de tenir en compte aquestes despeses, coses que potser tu ni havies pensat. Jo tenia l'assessora davant, compartia en pantalla i em anava dient, però Esther, has tingut en compte això, has tingut en compte l'altre, i què te costaria la roba, i quines despeses tindries extres, i tot això ho anàvem emplenant conjuntament a un Excel, la qual se feia un pla de viabilitat pues, real, que avui en dia no pots començar un projecte sense un pla de viabilitat o un pla d'empresa.